Bon dia, benvinguts, benvingudes a la presentació de l'informe anual del Consell de la Ciutadania corresponent a l'any 2022, des del Saló d'Actes del Centre de Producció de Programes de Burjassot. El format de l'acte és híbrid i amb públic de manera presencial i persones que es connectaran per videoconferència. L'estructura de la presentació serà en primer lloc la presidenta de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, Mari Iglesias, després parlarà el director general de Punt Mèdia, Alfred Costa, que ens donaran la benvinguda. Quan vulgueu. Bon dia, benvingudes i benvinguts a l'acte de presentació de l'informe del Consell de la Ciutadania. Vull donar-vos les gràcies per estar ací i també especialment als que ens seguiu per les xarxes, Amparo, Europa Press, el senyor Vidal, Míriam, de Levante. Gràcies per seguir-nos també de forma telemàtica. Un any més, el Consell de la Ciutadania ens presenta l'informe anual, un document que analitza el que s'ha fet al llarg de l'any i també ens marca el camí del que encara ens queda per fer. No? Encara no hem arribat. Vull donar les gràcies especialment a les 13 persones que formeu el Consell de la Ciutadania. Moltes gràcies a totes i tots. Aquesta tasca que heu fet al llarg d'aquests quasi 5 anys és molt important per a nosaltres. I és molt important aquesta feina perquè el Consell de la Ciutadania representa el teixit associatiu valencià i ens aporta els diferents punts de vista de la societat valenciana. Per això és molt important que existiu i aquesta feina que heu fet. També vos encarregueu d'exercir la defensa de l'audiència i gestionar les queixes, els suggeriments i també les felicitacions, que també en rebem, no tots són queixes. I tot això ho arreplegueu en aquesta memòria que avui ens presenteu. També trobarem conclusions i propostes per a millorar i esperem que puguem també fer nosaltres aquest paper de replegar totes les vostres propostes. Reitere, per acabar, en nom del Consell Rector, el nostre agraïment per la dedicació que heu tingut, mes a mes, dia a dia, i també destacar que heu col·laborat per a impulsar els mitjans de comunicació públics. Per això estem molt agraïts. Gràcies. Sí. Bueno, jo en primer lloc donar les gràcies al Consell de la Ciutadania per la tasca que desenvolupa i per l'esforç que suposa concentrar tot l'interès de l'audiència, d'espectadors, usuaris, en bueno, pues, la programació que els mitjans públics de comunicació llancen a tota la comunitat valenciana per estar informats, entretinguts i formats, que és la nostra part. Vull agrair també la presència del Consell d'Informatius, del Comitè d'Empresa, perquè tots al remat fem possible el que apareix per les zones i cada volta més pel digital, perquè hem fet un salt qualitatiu en aquest any 2022 pel que suposa a la generació de continguts digitals per entrar en allò que sempre és una dificultat per a una empresa jove i xicoteta com la nostra, que és endinsar-nos en un territori inhòspit mentre estem assolint el projecte fonamental, no? Que és una emissora de ràdio i una emissora de TDT. Agrair moltíssim l'acompanyament també del Consell de la Ciutadania, a la qual esta direcció general, sempre que ha sigut convidat a explicar la programació, els ha avançat o ha intentat que tingueren l'exclusiva, entre cometes, de quins seren, no?, les línies de treball estratègiques, perquè també les avalaren i foren coneixedores de quines seren les línies de treball quatrimestrals o semestrals en funció de les reunions, i aquest acompanyament també fer-los copartíceps al Consell de la Ciutadania pel que suposa de l'èxit que estem assolint en tots els camps que podem abordar, perquè el seu aval ens permet treballar amb majors garanties. Crec que aquest informe també té una pata important, quantitativa, que és la baixada del número de queixes. El que vol dir és que les persones que presenten els seus suggeriments són cada volta majors. Això vol dir que hi ha una major penetració social sobre la ciutadania i, bueno, doncs el Consell de la Ciutadania és coneixedor també de quin tipus de queixes hi ha, que són reiterades, habituals i que tenen noms i cognoms i en alguns casos són molt reiterades. És a dir, que una gran part de les queixes pertanyen a un grup molt reduït de persones.
Cosa que és d'agrair, perquè això significa que hi ha una gent especialitzada en veure els nostres mitjans, però en analitzar-los detingudament, amb la qual cosa és com una extensió del propi Consell de la Ciutadania. Totes aquestes felicitacions són fruit d'una programació en la que entenem que han d'estar representades totes les pates de la societat civil, totes les associacions representades, i crec que hem donat veu a totes elles en la mesura que hem pogut, però sobretot els hem donat visibilitat en prime time. L'últim semestre ha sigut un exemple de com molts productes televisius que van dirigits a un públic generalista han aconseguit donar veu d'una manera molt atrevida, jo diria, en horaris de màxima audiència, sense recórrer a lo millor franges, diguem-ne, menys visibles. I això implica un exercici de responsabilitat per part de tot l'equip de continguts i d'informatius que fa aquestes propostes compromeses amb el que suposa un servei públic com el nostre. I aquest creixement, com sabeu, també té un rerefons important per a nosaltres en el tancament de l'any, que implica allò que de gestió responsable, eficient i eficaç té un mitjà de comunicació públic, que és que més enllà de l'aportació que fan les nostres institucions per a que puguem portar endavant el servei de mitjans, també el compromís perquè l'aportació d'ingressos d'explotació per part d'anunciants ens permeta també millorar la nostra programació. I bueno, per a nosaltres, haver crescut un 42% els ingressos publicitaris és una gran notícia. Haver tocat els 3 milions d'euros, que això significa un milió més del que estava previst, és una gran notícia per a tots els que fem possible la ràdio televisió pública. Molts d'aquests ingressos també acaben venint de l'entorn digital, que és fonamental de cara al que implica tendència i estratègia de futur, però jo crec que la major part de les alegries ve pel 20% d'empreses valencianes que han confiat, és un increment importantíssim d'empreses valencianes que han confiat en la plataforma de mitjans de comunicació per a donar a conèixer, donar visibilitat les seues marques, els seus productes, molts d'ells de denominació d'origen, i podem estar orgullosos també d'este detall. I per últim, ja sabeu que continuem intentant créixer en una vessant molt important, que és l'accessibilitat dels nostres continguts a tota la ciutadania. Creiem que és important per l'ús que es fa no només des del punt de vista educatiu, sinó també des del punt de vista de coneixement de les pròpies associacions i tot l'entorn participatiu, amb una producció de continguts a la carta molt atractiva, però sobretot sí que volguera destacar com el món educatiu comença a tindre la plataforma de mitjans, en este cas a puntmedia.es, com una referència en l'ús de continguts de caràcter divulgatiu per a fer-los arribar a les aules de tots els nivells, primària, secundària i fins i tot universitats. I més enllà del compromís mediàtic, l'apertura enguany d'una plataforma com a Punts de Llengua ens permet també fer un pas més enllà de les nostres pròpies obligacions, que és generar un espai d'aprenentatge per a que el valencià continuï sent un pilar fonamental i referencial dels mitjans públics de comunicació. No res més. Agrair a tots els que heu participat en este 2022 per a fer realitat i assolir el projecte, i esperar continuar acompanyant-nos en el 2023, que se presenta mogudet. Moltes gràcies. Ara pujaran els dos membres del Consell de la Ciutadania. Sí, moltíssimes gràcies. Ara pujaran els representants dels membres del Consell de la Ciutadania per a presentar-nos l'informe un poquet més detalladament. Tia Peris, Andreu Jacobú i José Ignacio Pastor. Moltes gràcies. Pues, bon dia a totes les persones que estan ací i a les persones que ens estan escoltant des del seu domicili o des del seu lloc de treball. I agraïm-los a tots els que estan ací i els que estan fora el estar en contacte amb nosaltres, perquè estem presentant l'informe que per a nosaltres ha sigut important i que hem treballat en molt, molt a fondo i al mateix temps en molta sinceritat i en molta professionalitat des de l'aspecte que cada persona de les que estem en el Consell de la Ciutadania representem. Hem tingut una... A mi, quan vaig començar a fer aquest informe, la primera cosa que vaig veure és la fotografia de la pàgina de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació,
que representava, que estava dient ja que anava a obrir el torn per a que s'integrara un nou Consell de la Ciutadania. I la veritat és que escoltar que d'alguna manera el temps que ha passat i que estàs ja en un moment que, de canvi, dona una perspectiva diferent, que ja la teníem nosaltres des de la nostra percepció, però dona una perspectiva diferent de cara a l'informe que ara se presenta. És com si estiguem ja dient adiós encara que ens queda un poquet de temps. Sempre hem tingut molt interès en el que significa el dret d'accés. Els mitjans de comunicació són un ens, una forma imprescindible de l'estat constitucional de dret, perquè la ciutadania necessita sentir-se integrada i aquesta integració es pot fer de diferents maneres i els mitjans de comunicació són una font molt important. Al mateix temps, el tindre un mitjà de comunicació propi que tinga com a perspectiva totes les coses que estan passant en el tros que som la Comunitat Valenciana dins de l'Estat, també li dona una importància a els òrgans que estan dins d'aquesta corporació, uns dels quals és el nostre. L'audiència, ara ho detallarà en més profunditat, forma part, una part important de lo que és l'informe. Lògicament, si tu parles per a que altres t'escolten. Si no t'escolta ningú, pues la veritat és que tens que plantejar-te si no estàs dient el que toca o no estàs contant el que cal o estàs contant el que no interessa. Ninguna d'aquests aspectes jo crec que ha sigut el to de, com ha comentat també el director, el to de lo que ha sigut la Corporació Valenciana, el que és l'ENS, on estem nosaltres integrats. I d'alguna ha sigut un temps d'afiançament de la Televisió Valenciana i de la ràdio, del conjunt de lo que és la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, que no ha tingut una història massa lineal ni massa clara, però vamos, que anem anant i l'important és el moviment. En aquest informe, lògicament, hem parlat de molts aspectes, una part important de l'audiència, una altra part, com ha comentat el director, de les persones que han vingut a les nostres reunions invitats per els altres o de motu propi, perquè d'alguna forma estem oberts per a que qualsevol persona puga, de les que tinguin interès en parlar amb nosaltres, té la porta oberta. Tant la directora de la corporació com el president han sigut persones que ens han donat informació interessant per a lo que és la nostra tasca o lo que tenim encomanat. I en tots els puestos n'hi ha persones que són imprescindibles per a portar endavant les coses. I en aquest cas m'agradaria donar-li les gràcies en públic al secretari nostre, Rafael Aguilar, que està sempre donant-nos pas a totes les coses i al mateix temps donant-nos tota la informació que necessitem i que se'ns pot escapar perquè d'alguna manera ell està així, nosaltres no, permanentment, i és important. Per una altra banda, també Eva Adrián, jo no sé què faria ser personalment, no sé què faria sense ella, en totes les coses que són molt despistada en el tema, pues ja he rebut això, pues no l'he rebut, que és el que passa, no? I també Eva Adrián per a la seva col·laboració i maquetació d'aquest informe. Alejandra Jimeno és la que d'alguna manera és els ulls i les mans des que no estem permanentment en la casa. I jo crec que també el secretari sap la interrelació que té ella i l'important que és la seua ajuda i la seua presència. Són persones que en aquest moment no estan així visibles o no tenen visibilitat en aquest moment, però que segur que tots nosaltres, totes les persones que estem en el Consell, les tenim molt en compte i els agraïm molt el seu treball. Ara donaré el pas a les intervencions dels companys que tinc a la taula i finalment jo faré una intervenció per part de les persones que en aquest moment no poden estar, però que han tingut una part molt important que ja parlaré d'ella en l'últim terme. Moltes gràcies. Sí, molt bé. Lucía Pérez. Bon dia i benvinguts a tots i a totes. Jo, en representació de tots els meus companys del Consell de Ciutadania, vaig a informar de les queixes i els suggeriments que hem rebut
al Consell de la Ciutadania durant l'exercici de 2022, així com la gestió que hem realitzat. Com tots i totes, disposareu en breu de l'informe que podreu consultar. Sí que destacaré solament aquelles dades més rellevants d'aquest informe que, com he dit, comprèn tot l'any 2022. Hem elaborat un... Bueno, agrair a tots els companys que abans ha comentat Júlia, perquè han elaborat un PowerPoint que farà molt més visible i molt més clarificador pues, les estadístiques de les queixes i suggeriments que hem rebut durant l'any 2022. Així, en la primera diapositiva és un comparatiu entre les queixes rebudes i suggeriments, com no rebuts en l'any 2021 i comparativament en el 2022. Clarament es veu que hi ha hagut una reducció molt bastant important de suggeriments que hem rebut enguany comparativament en el 2021. De fet, hem passat de 1.262 que van rebre en 2021 a les 81 d'aquest any. Com abans ha comentat també el director general, sí que hi ha hagut una bona reducció de suggeriments i el motiu d'aquesta reducció és que durant l'any 2021 van rebre moltes aportacions a favor i en contra relacionades amb les retransmissions de les misses i realment aquesta qüestió durant l'any 2022 pues, no ha sigut d'importància. En quant a les queixes, sí que hi ha hagut un xicotet increment, però que no és molt rellevant, és simplement 5 queixes respectivament a l'any passat, passant de 60 a 65 queixes durant tot l'any. En aquesta segona diapositiva reflecteix qui són les vies, els canals a través de les quals nosaltres, com a Consell de la Ciutadania, rebem les queixes i els suggeriments de la població. Queda clar que és el formulari que des d'un principi es va elaborar quan nosaltres començarem el nostre mandat, és el mitjà més utilitzat per la ciutadania per a enviar-nos les seves aportacions o per a fer-nos una queixa. En segon lloc, és el propi correu que disposa el Consell de la Ciutadania, la via que utilitza els ciutadans i les ciutadanes. I ja, de forma molt esporàdica, utilitzen altres mitjans, com pot ser doncs, correus que té a punt o la corporació per a traslladar alguna queixa o algun suggeriment, però sí que tenim que aclarir que ràpidament, quan s'envien a mitjançant aquests correus, ràpidament ens el fan arribar als membres del Consell de la Ciutadania. Comparativament, en l'any passat es manté les mateixes dades, per tal, pensem que realment el formulari és el mitjà que està consolidat i és el més utilitzat per la ciutadania. Així, en aquesta diapositiva podem veure la distribució de les queixes i els suggeriments per mesos durant tot l'any. Sí que podem comprovar que, llevat del mes de gener, es manté pràcticament la mateixa tendència durant tot l'any. No hi ha grans variacions. Sí que, si tenim que, pues, per destacar alguna coseta, sí que en el mes de gener n'hi ha aquest nombre un poc més elevat perquè encara van rebre algun suggeriment relacionat amb les retransmissions de misses, però ràpidament s'ha mantès i, com podem comprovar, no hi ha grans diferències. O sigui que la tendència és la mateixa durant tots els mesos. Així, realment és els motius, no? Els motius de les queixes i de les reclamacions. Sí que tenim que dir que la majoria de les aportacions i suggeriments que fa la ciutadania està relacionada amb peticions, pues, de la emissió, de la reposició, de sèries, com pues, per exemple, per destacar alguna, podien ser pues, Conan, Astèrix, pues, que es posen més dibuixos animats pel matí. Una altra pues, de les suggerències que ens poden arribar és pues, més retransmissions esportives d'equips de la Comunitat Valenciana, pues, una altra que em ve al cap seria pues, més programes d'actualitat, no? Pel matí, en la programació del matí, i
també relacionats en el cinema, sobretot que es fa dissabte, doncs es demanen determinades pel·lícules de Hitchcock. Una altra de les qüestions en quant a la programació que demana, doncs, a veure, doncs, quan va haver un canvi d'horari, no? En la programació de determinades sèries, com pot ser l'Alqueria Blanca, que va passar de ser una programació setmanal a ser diària, doncs, també el canvi de determinats programes, com Atrapa'm si pots. Ahir doncs, la gent també, en aquest moment puntual, va fer arribar a nosaltres doncs, les seues opinions, ja siga en modo suggeriment o en modo doncs, queixa. No? I ja, dins de lo que seria informatius, també demanen, doncs, com no, que es cobrisquen determinades notícies que són properes a ells o determinats aconteciments. No? Doncs, per exemple, doncs, que es doni una major visibilitat pues, quant al trànsit, no? De la província d'Alacant. Pues, no s'informa suficientment del trànsit de la província d'Alacant. O més informació sobre els esports de la província de Castelló. O sea, també la ciutadania utilitza aquest formulari per a fer pues, les seues peticions, les seues demandes, no? De informació que realment necessiten o volen que es cobrisca i que es vegin els informatius. Ara en la següent diapositiva ja és l'idioma, no? O sea, en quin idioma es dirigeixen a nosaltres la ciutadania quan vol fer alguna queixa o algun suggeriment. I realment és el valencià, no? L'idioma preferit o el que opta la ciutadania per a dirigir-se a nosaltres. Si ho comparem respecte a l'any passat, és una còpia pràcticament de l'informe anterior, o sea, que aclarir que majoritàriament utilitzen el valencià. I així ja tenim quina és la situació, no? Dels expedients que hem treballat durant tot l'exercici 2022 i de tots els que hem rebut, actualment n'hi ha tramitades i tancades 112 i queden pendents de resposta en l'última actualització, 34 queixes i suggeriments. Primerament, sí que fem un enviament a la persona que fa la queixa o el suggeriment, en la que ahir expliquem que hem rebut la seva allí, iniciem la tramitació i pues, ja recollim la informació, tenim resposta molt ràpida per part de Direcció General o l'hem d'encarregat i quan a vegades ens donen resposta ja la traslladem, l'avaluem i la traslladem al ciutadà o la ciutadana que és la feta. I ja, per últim, i per si és un poc d'interès i un poc per curiositat, és el perfil. El perfil de, podríem dir, d'enguany, no? De les persones que es han fet un suggeriment o una queixa, sí que són majoritàriament homes, d'entre 31 i 45 anys i de la província d'Alacant. Comparativament i respecte a l'any anterior, eren dones majors de 45 anys i eren de la província de València. Hi ha hagut una diferència, però sí que hem d'aclarir que com estan aquestes dades no són obligatòries, molta gent realment no ompli, no? En plena, ese apartat del formulari. Per tant, no tenim dades de tots. I ja, moltíssimes gràcies a tots i jo ja fins així. Gràcies. Deixaré passar la paraula a Andreu. Moltes gràcies. El meu apartat que em toca presentar-vos es diu Anàlisi de les audiències. I així el que ens tindríem que preguntar en quina excepció estem parlant d'audiències. Si estem parlant del consum del producte radiotelevisiu i digital que genera els mitjans a punt, o estem parlant d'una convenció que n'hi ha de mesurar unes audiències televisives amb un índex. Val? Per suposat no estem parlant del consum perquè diem tots els anys que no tenim instruments per a valorar quin és realment el consum del producte televisiu que, a banda, cada públic té les seves preferències en la manera de consumir televisió o inclús ràdio o el
perquè està clar que el producte digital només n'hi ha una manera de fer-ho. Però això és el primer que n'hi ha que tindre en compte. Quan del que s'està parlant en aquest apartat de l'informe no és fins a on arriba la radiotelevisió valenciana, sinó la convenció que n'hi ha de comparar les diferents televisions a nivell estatal, que ens podrien permetre, efectivament, comparar-nos amb altres televisions, però també ens permeten comparar-nos amb nosaltres mateixos en el panorama interanual. Quin és el problema ací? Que és ja l'última reflexió que voldria fer abans de donar pas a l'explicació que hem fet. I és que si algú vol investigar, estaria molt bé mirar si els instruments tècnics amb els que es mesura Kantar i que és la base d'aquestes dades d'índex, si els instruments tècnics que mesuren unes comunitats autònomes i altres comunitats autònomes és el mateix, és a dir, si realment podem comparar-nos en igualtat de condicions tècniques les audiències Kantar que reflecteixen, i després si cada any, és a dir, si entre un any i un altre la manera de mesurar dins d'una mateixa comunitat autònoma com la nostra és la mateixa. Avance com a spoiler que la resposta a les dues preguntes retòriques és no, val? Però realment per a ser justos amb el treball i amb l'esforç de la Direcció General de cara a la programació, tenim que comptar també amb aquestes variables. Però bueno, tenim unes dades Kantar de les que analitzant podríem, per a nosaltres és com una taca en la paret, una taca que nosaltres intentem veure que n'hi ha una imatge d'un sant. Val? Nosaltres la interpretació que fem de les dades més o menys és aquesta, però com hem fet una explicació prou bonica, em toca presentar-la perquè sí que podem fer un acte de fe i veure en una taca en la paret que realment hi ha una representació d'algo que promet un futur millor. I és que entre el debat, que crec que és el primer que n'hi ha que plantejar-nos, si hem arribat ja fins a una estabilitat de programació i d'audiència o si estem en vies de consolidació, la resposta més certera és aquesta darrera, perquè els experiments que s'estan fent amb la programació, les constants búsquedes d'audiència, com adaptar-nos a les persones que consumeixen la televisió en directe, està variant i estan variant les dades de les audiències i els perfils d'aquestes audiències que n'hi ha tant al llarg de l'any com en la perspectiva intermensual i interanual. El que podem veure és que estem creixent en una província nostra com és Alacant, que és una dada molt positiva. Estem arribant a un públic diferent del que va inaugurar la radiotelevisió valenciana, que bàsicament era les grans ciutats de la província de València. Val? I estem, per la diversificació que s'està fent de la programació, estem arribant a un públic, a unes persones que podríem anomenar de menor benestar, amb un benestar menor. I és una franja de l'audiència en la que estem creixent. També en el panorama sociolingüístic, lingüístic, és molt important el segment dels espectadors d'apunt, que són aquells que entenen el valencià però no el parlen. És molt important també la tasca que s'està fent de cara a aquest públic, que unes voltes puja, altres baixa, però n'hi ha que lluitar per aquest públic. Amb això compliríem la nostra funció de promoció lingüística, i fins ara s'estava fent, o s'ha comprovat que és possible fer-ho amb una programació, potser no molt usual, però que dona molt bons resultats per a la consolidació o per a la normalització de l'ús del valencià, com pot ser, per exemple, la ja mencionada retransmissió de les celebracions religioses. En definitiva, el que nosaltres veiem és que llegireu en l'informe que estem parlant d'una desacceleració, d'una baixada, però el que també hi ha que veure, i és el que no es reflexa, és que, i espero que el nou Consell de la Ciutadania puga tindre millores eines o tinga millor perspectiva, millor criteri que nosaltres, és que la audiència de l'any 2022 en comparació a l'any 2021 pareix que de mitja baixa unes dècimes de punt,
però en realitat n'hi ha un canvi entre l'audiència que hi ha entre setmanal i la que n'hi ha en cap de setmana. La televisió, encara que estem parlant vora unes dades de vora el 3 i algo per cent, en realitat en els dies que importen, en els dies entre setmana, quan n'hi ha informatius, quan n'hi ha productes de vesprada, quan s'està arribant a un públic diferent, com ja hem vist, arriba fins a 4,5. I també els que confien en la publicitat d'apunt s'orienten que la seva audiència d'aquesta publicitat rondarà també el 4,5. Per tant, és una, les línies ja finals de l'anàlisi serien que és molt difícil de veure quin és realment el consum del producte radiotelevisiu i digital que s'està fent, i dins de la ferramenta Kantar veiem que l'audiència, que a punt està encara trobant la seva audiència, està ampliant-se tant a territoris com a persones que no eren l'audiència original quan es posava en marxa la televisió, i que està en aquesta evolució també creixent, encara que no n'hi ha unes dades clares o estables d'aquest creixement, perquè la manera, les estratègies també canvien d'un any per a l'altre. Però és només animar i desitjar sort, i esperem continuïtat a la tasca de la Direcció General en aquest sentit. Moltes gràcies. Bueno, bon dia a totes i a tots. Jo us vaig a presentar el que se tracta del dret d'accés i un altre projecte que hem presentat al Consell Rector. El dret d'accés de la ciutadania, dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació públics, com diu la Constitució, després de 44 anys no s'està fent com se suposa que faria, 44 anys després de la Constitució. Durant tot el mandat, el Consell de Ciutadania ha dedicat temps a això, hem creat grups de treball, hem entrevistat, hem tingut entrevistes en Consells de l'Audiovisual d'Andalusia i de Catalunya, hem tingut reunions en el Consell d'Informatius, hem analitzat documentació. Vull dir, este culmina d'alguna forma, esperem que culmine, un treball interessant que pensem que hem fet. Se convertís en una obligació legal que no està complint ningú mitjà de comunicació públic. Sí que n'hi ha alguns, Radio Televisió Espanyola i Telemadrid, van fer alguns tímidos intents, però, per exemple, en 11 anys, el que seria l'accés directe, Televisió Espanyola ha donat a 72 entitats. En Espanya se calcula que n'hi ha 550.000 entitats, la qual nosaltres hem plantejat una ambició, molt ambiciosos, perquè volem la visió que volem és que la nostra corporació siga un referent i model d'èxit entre els mitjans públics espanyols i en la garantia d'aquest dret constitucional. I no només és un desideràtum aixina, sinó que el que hem fet és arremangar-nos i fer propostes. Hem fet múltiples propostes des d'un model ecosistèmic d'un servei públic de comunicació que té que donar resposta a un model ecosistèmic. És a dir, n'hi ha propostes concretes per a la pròpia corporació i les seues entitats, però també n'hi ha propostes per a altres com són les administracions públiques, pot ser una via de finançament també d'alguns dels projectes, propostes per als treballadors de l'audiovisual, tant externs com la pròpia casa, i propostes també per als propis grups socials que també han d'espavilar. Dir-vos que el marc jurídic que tenim és molt bo, és a dir, la llei de creació del servei públic de radiodifusió és molt avançada, podem dir que és la més avançada perquè establís tant la llei de creació com l'acord marc de finançament, com el llibre d'estil, és a dir, tot el món diu que hem de fer dret d'accés i demés, però després en la com se medís i com se fa. Tenim tres línies fonamentals que s'arrepleguen en la normativa, en el que és l'autoregulació o la regulació. Una que seria l'accés global, és a dir, l'aparició dels grups socials en tots els espais transversals, sigui un informatiu, però també en un magazín, en documentals, etc. Seria la global, que és la que, avui per avui, se tira de menys que estiga avaluada, perquè no n'hi ha sistemes d'avaluació.
L'informe de GFK va ser l'últim de l'any 2020 i ara la responsabilitat la té i la volem exigir al Consell Valencià de l'Audiovisual, que ha de fer aquestes mesures des de com a autoritat reguladora. Per tant, quina varietat, quina diversitat n'hi ha, el tema global. En el tema directe, podríem dir, el dret d'antena, és la que normalment s'ha regulat, que és que les entitats cíviques demanen participar o aparèixer en el mitjà de comunicació, siga ràdio, siga televisió o siga internet. L'internet pareix que s'oblida, però pot ser una via molt potent. I fem també una sèrie de propostes per a aquesta qüestió. I després tenim un aspecte molt innovador respecte a altres televisions, són les Canàries i nosaltres tenim, que a banda dels convenis, és el tercer apartat del dret d'accés, tenim també la publicitat a risc, que nosaltres sapiguem no s'ha fet encara res d'aquesta publicitat a risc, però l'acord marc diu que se té que desenvolupar tant els convenis, els criteris per al qual se fa un conveni en una entitat o no se fa el conveni. Bé, això dona també unes grans possibilitats i de fer. Tenim que dir que hem constatat que s'està fent un gran treball ja en la corporació, sobretot des de projecció social, que està així, Albert. Se fa un treball molt interessant i se controla el minutatge, inclús que apareixen la coordinadora valenciana d'ONGDs, determinades entitats, etc. Però no estem prestigiant per a la nostra sistema de comunicació què és el que s'està fent. És dir, el que demanem és que això tenim que avaluar i traure pit, però a més avançar. Què és el que hem fet? Hem plantejat aquestes mesures per escrit, les teniu ahir, hem tocat a moltes portes, propis del Consell de Ciutadania, que som gent que són activa i per això som d'altres entitats, associacions. Dir-vos que, per exemple, doncs hem fet un article en l'informe del 2022 de l'estat de la cultura en Espanya de la Fundació Alternatives, que és un tema prestigiós, el títol és Assignatura pendent en Espanya, és a dir, que hem analitzat totes aquestes dades que estem donant. Hem participat com a Consell de Ciutadania en el Dia Internacional del Dret a Saber, dedicat a aquest tema. Hem participat en seminaris i webinars sobre la qüestió. Hem inclús anat i compareixer en les Corts Valencianes en el procés de debat de la Llei de Participació Ciutadana i Foment de l'Associacionisme, que les notícies que tenim, però falta el ple últim d'aprovació, n'hi ha una esmena que aconsegueix que el dret d'accés aparega en aquesta llei com un tema fonamental. Bé, per a nosaltres pensem que és una gran oportunitat per a la corporació embolicar-se en la bandera de la ciutadania que prestem un servei públic. Això el podem fer i és un gran avantatge del sistema públic. Els estudis que estan dient com canvia l'audiència és molt important, com està escoltant la gent. Però, a més, això no és un dret d'accés soles del grup social constitucional, és un dret també a la informació, perquè com a ciutadans i com a ciutadania volem tindre informació no només de lo que diuen els poderosos, els que tenen gabinet de comunicació, els partits polítics, les multinacionals, etc., sinó també aquelles persones que dediquen i s'ocupen i preocupen dia a dia de millorar la societat, és a dir, totes les entitats no lucratives. Això dona una informació bestial. Pues vaig a posar un exemple d'una mesura que hem plantejat i hem plantejat al director general ja inclús en alguna reunió, que és una idea parlada en el Consell d'Informatius. Quan és una ONG a entrevistar algú, el primer que li pregunta després és això quan hi serà? I no tenim resposta perquè a vegades el periodista o la periodista que ha anat li diu, bueno, pues dóna'm el correu i te ho enviaré i demés. Com és possible que no aprofitem aquest interès ciutadà per a fer clips que estiguen residents en la web de la corporació, en l'internet, i per tant, imagineu-vos el trànsit que generaria que aquesta persona que hem entrevistat, el iaio, la iaia, el fill, la filla, el tio, la tia, el veí, etc., poguérem veure aquest clip. Això és algo que ens diuen constantment, perquè diuen, no, és que si apareixen informatius te tens que descarregar o veure tot l'informatiu. Diuen, bueno, no sé si és de veres o què, però ahí n'hi ha. I dir-vos que imagineu-se una altra idea que hem posat és la creació de el qui és qui o
aprofitar, per exemple, la Fundació Horta Sud del nostre territori, té muntat una cosa que Somos Super, que n'hi ha més de 4.000 entitats donades d'alta. Si l'enxufarem la potència que té esta casa, imagineu-se cada vegada que fan un vídeo o que fan algo que tinguera el repositori, això seria un boom i seria un model per a tot. Estic posant algun exemple de totes les mesures que n'hi ha ahí. Exemples que són possibles fer, que requereix dotar de personal i de recursos, però que també pensem que la Conselleria de Justícia, que té el registre d'entitats, podria tirar una mà, que la Conselleria de Participació podria financiar algo d'això i que d'alguna manera tenim un problema en Espanya perquè, segons el CIS, sols el 17,9% de la població major de 18 anys, sols el 17,9%, pertany a alguna associació de qualsevol tipus, religiosa, cultural, esportiva. Tenim una mala vertebració de la societat espanyola i no n'hi ha reacció. No se trata de que la televisió pugui arreglar-lo tot, però podem fer-ho. Per tant, estem molt contents, estem en un procés de canvi de la casa, però n'hi ha un compromís ja del Consell Rector que ha assumit aprovar la creació de la comissió mixta. Estem esperant que ens convoquen pronte, encara que, clar, està tot el món en l'aire. Avui mateix n'hi ha notícia de que si ja canvia l'equip rector de la casa, però esperem, nosaltres també estem en funcions quasi ja com aquell que diu, perquè ja han passat el temps, però s'ha aprovat la comissió mixta, una comissió mixta que pot fer molt de camí i tenim ja, com dia, molt avançat, perquè estem donant molta resposta com a empresa, com a servei públic a la ciutadania que vol participar. Però és tenim que treure pit. I torno a dir, el nostre objectiu és convertir-nos en el referent del sistema públic de comunicació com un exemple exitós i de més. És un camí llarg i ahí anem. I me toca comentar-vos algo, un altre tema que teniu en l'informe. Bueno, en l'informe teniu tota la informació, teniu enllaços a documentació, articles, a investigacions, etc. Tenim un altre tema que hem plantejat al Consell Rector a través de... Se demostra la interessant que és una escolta activa de la ciutadania, que és el que ens toca fer. Les queixes, suggeriments, etc., ens va plegar d'un ciutadà, que estava estudiant i que, per cert, actualment és treballador de Radio Televisió Espanyola en la Comunitat Valenciana, és a dir, que sabia de què anava, que havia, no sabia com demanar per un treball acadèmic accés a l'arxiu d'Apunt. Vam fer la gestió, tinc que dir que en seguida vam posar-nos en contacte per a quan la queixa se va resoldre el tema en seguida, però això ens ha fet reflexionar i pensar a partir d'aquesta escolta. I el que hem plantejat és algo que està pendent que el Consell Rector conteste. Des de la Direcció General ja se'ns ha contestat que és coses que s'han fet, però és primer que aquells treballs que se pugui accedir a l'arxiu de Canal 9, que a més el tenim també, perquè està concedit no fa molt, però està, que se pugui accedir per a fer treballs acadèmics o sense o no lucratius. Actualment n'hi ha un gran accés de treballs acadèmics, però sols en convenis amb les universitats. Tenim en compte que tenim 8 centres de formació professional que tenen imatge i so en la Comunitat Valenciana. Podrien ser una font important per a treballar ells. Però és que el que plantegem és que quede clar que no està en la web com accedir ahir, no com a particular o com a empresa, sinó per a una entitat no lucrativa, i a més fer un model de signar una espècie d'acord de tal forma que si se li facilita documentació gratis, per gestió de coneixement obert, el treball que facin també se puga disposar d'ell, a lo millor, en un espai en el web. Fixeu-se que és una idea aparentment senzilla, és una idea que, a més, a uno que està estudiant o una persona que està en aquest moment en la carrera, un TFG o el que siga, pues, també que tindre un producte en la casa és molt interessant. Però, a més, això generaria també una possible captació o descobriment de joves valors, de persones que fan treballs interessants i que, a més, un servei públic de més. Ahí teniu la proposta feta, és una proposta, crec que innovadora i interessant, però el Consell Rector encara no ens ha contestat la qüestió. Portem ja temps, perquè això porta des de juliol de l'any passat,
i esperem que se puga posar en marxa un sistema així. Les coses van per ahí. El nou model de servei públic de comunicació va per ahí. I, per tant, aconseguir crear comunitat al voltant del mitjà és fonamental. I, a més, qui millor que els que estan estudiant d'alguna manera en els centres educatius, incloent també primària també. Vull dir que n'hi ha festivals inclús de cinema i audiovisuals que són dedicats a això. Bé, res més i moltes gràcies. A veure, no puc deixar de nomenar a Verònica Cantó, que s'està escoltant i que ha estat en nosaltres molt de temps i que d'alguna forma també ha sigut substituïda d'una manera molt valuosa per Carme Manuel, que també està així entre nosaltres. Per últim, a mi m'agradaria dir només que un poquet d'un treball que han fet dues persones del Consell nostre, Pilar Debes i Núria Tendeiro, i que és d'una part molt important de la societat, de tot el que està parlant també José Ignacio, un poc la gent que és desconeguda, la gent que està perduda, la gent que no se li fa cas, la gent que d'alguna manera demana una atenció especial però que moltes vegades no la troba. En els mitjans de comunicació pot ser una forma de donar-les visibilitat, que són les persones que d'alguna forma tenen diguem, dificultats superiors a les altres persones que també podem tindre's, però que no se veuen d'una manera tan clara i que fa molta falta en un estat social i democràtic de dret donar-los entrada i donar-los espai, només no sols des del que podia considerar-se un poc, per dir-ho entre cometes, la beneficència, sinó des del món dels drets que tenen totes les persones que són ciutadanes i les que puguen vindre d'alguna manera també. Estos peratges col·lectius, la veu d'estos col·lectius assenyalat, és molt important. Cada vegada està més present el que se parla de discriminació en un sentit ample, però han sortit noves paraules que introduïxen col·lectius importants i sentiments importants de la societat que no tindrien per què sentir-se, com és, per exemple, la discriminació i la parofòbia. Precisament l'altre dia, així en la Comunitat Valenciana va haver una reunió molt interessant en aquests aspectes tractant justament d'esta situació. En l'última part, l'últim punt d'aquest informe, té unes pàgines molt interessants i molt, sobretot, instructives de donar, per almenys, un espai en el nostre informe d'aquestes persones que moltes vegades, per dir molt sovint, no tenen presència i inclús no tenim ganes moltes vegades de tindre-les en compte ni de veure-les. Però, vamos, des d'ací obrim com espai d'informació i com Consell de Ciutadania hem tingut, afortunadament, la sensibilitat, perquè també estan els membres sensibilitzats en el nostre Consell, de donar-los una entrada en este informe i esperem que siga esperem que continuï i que puguem ser cada vegada una societat més inclusiva i menys discriminatòria. Pues ja crec que m'ha acabat tot. Si alguna persona vol preguntar-nos alguna cosa, estem així disposats a contestar, encara que pense que hem parlat molt i prou, però bueno, sempre si algú vol preguntar alguna cosa, té la paraula oberta. Moltes gràcies, Júlia. Podem preguntar alguna cosa si volem des de la sala? Tenim un micro que podem anar passant i també podem anar preguntant les persones que estan connectades online. Per preguntar les persones que estan connectades online, haurien d'alçar la mà en el chat o fer alguna pregunta en el mateix chat i jo els hauré de donar pas en el micro. Si n'hi ha alguna pregunta, alguna persona en la sala que vulgui preguntar o alguna persona en el chat. Pues sembla que ningú vol preguntar res. Pues es despedim i moltes gràcies per la presència de totes les persones que estan així a la sala i per les que ens han escoltat, encara que no estiguin així. Esperem que l'informe siga llegit i que sirva d'eina per a treure més suc a lo que és la Ràdio Televisió Valenciana. Moltes gràcies. Otra finalmente.